poder pocs s'imaginaven, jo tampoc m'imaginava aquest creixement, aquest desenvolupament. En 65 ya van venir las primeras máquinas. Todos los canales no estaban al principio, pero como las parcelas al canal se vendían más, pues han añadido cada vez más canales. I el Serpa, al voler fer el canal, es va provar de diverses maneres de fer canal. I no hi va haver res millor que uns gallegos. Era una persona que s'aixecava amb una meta. I es anava construint el que és la marina més important del món. No hi ha cap més que tingui 20 quilòmetres o 23 quilòmetres de canal. Va ser molts anys una colònia alemana total. I l'Alemany tenia un poder adquisitiu molt alt, nosaltres érem un país pobre, ells eren un país ric. És un tipus de client que és molt de casa i ell tot ho fa a casa, aleshores per nosaltres era un molt bon client perquè és un client consumista. El senyor Arpa el que li provocava una mica és que amb una marina tan gran la gent tinguessin un servei adequat. Vaig lograr que es fes la duana a Empúria Brava. Llavors els avions ja podien venir, ja fos a Alemanya. O sigui, el paracaidisme havia començat amb Joaquim d'Ensalat, amb una animeta petita. Va haver una època que va venir en Roland, enmig, y van a crear el Centre de Paracaidismo de Costa Brava. Introdujeron a Europa una forma de paracaidismo que no se conocía en Europa, que es el tándem y el AFF.